when you are close to me, you shoot the ball to me. Dile que me pase la pelota a mí cuando esté por aquí cerca y que no haga el pamplinas. ¿Sabes que entonces yo... When you got the ball from there, y te acerques al... Cuando lo tengas por aquí. The porter, when you were there, to shoot the ball to there, to him. The ball to me. A ver, tú got the ball, tú shoot the ball to me, pam, con el pecho yo la paro. Pam. Va ser genial. No en parlaré gaire perquè és privat del Víctor, i el que és privat seu allà es queda. Però va ser genial, perquè és tot el contrari del que una persona es pot esperar. O sigui, anem a riure abans del partit més important de l'any. También a veces hay que rebajar la tensión. Yo creo que Pep sabe que, por ejemplo, en algún partido ha sido un error sobremotivar a los jugadores. Home, era el Cruyff, no?, que sempre deia que sortiu i disfruteu, no? Jo penso que, en el fons, és treure transcendència i intentar també relativitzar-ho una mica, perquè si no... Ens va regalar riure, però riure, hi havia gent que plorava de riure, perquè va fer una sèrie d'imitacions, una sèrie de treure-li la pressió. Allà va ser al revés, va dir, escolta'm, en el moment més difícil nosaltres estem aquí. Lo que quieres es rebajarles la tensión y recordarles que esto también es un juego. És una de les coses que més m'han sorprès. O sigui, si tu t'hi fixes, tot va tenir una evolució, i una evolució per bé. Hem acabat, doncs, aquest any, amb Valdés fotent un vídeo a imitacions i d'això. Dius, si tu agafes un jugador de la plantilla i dius, Valdés? Pots trobar imatges divertides, però amb aquella pose que té, doncs sí, és Valdés el que ho fa. The ball to me, Diego! The ball to me! The ball to me! The ball to me! Joc inglès! The ball to me, Diego! The ball to me! Bueno, això són vídeos interns, això són confidencials. Però, hòstia, està molt bé, home. Al vestidor hi ha un ambient que no s'ha viscut des que jo he entrat al primer equip. La veritat és que hi ha un ambient fantàstic. Jo de coses de dins del vestidor ho sento molt, però no sé, quan surto m'oblido tot. És una malaltia que tinc. 2 días después todavía colea el último enfrentamiento entre Barça y Real Madrid. La tensión generada entre las partes fue máxima y discursos incendiarios como el de Guardiola al referirse, recordarán, a los medios de comunicación madrileños como Central Lechera, bueno, pues no han pasado desapercibidos. Como muestra, en Canaletas, algunos incontrolados atacaron el hotel donde estaban alojados los medios madrileños la noche del martes. Es solo uno de los ejemplos de seguimiento de la línea editorial del técnico barcelonista. No és just, no em facis parlar, no és correcte, no és esportiu, no és normal, no és maco, no és instructiu, no en tots els sentits. Yo no voy a contribuir a nada bueno si digo realmente lo que pienso. Esa labor de demolición del rival se tiene que hacer desde por tierra, mar y Twitter, como se dice ahora, ¿no? Seguro que Guardiola negará haber inducido el ataque contra el hotel de los periodistas en Canaletas, pese a haber estigmatizado a los mismos públicamente días antes. Pues si Pepe es instigador, bueno, ya está, puntos suspensivos. Si desestabilitzen una mica el Pep mentalment, el fan més fràgil. I per tant, si aconseguim convertir a Guardiola en vulnerable, és una manera d'assegurar-nos la destrucció del barcelonisme. Ells realment s'ho creuen? No caigamos en eso. Y creo que Pep no debe caer tampoco. Ya sabemos, por fin, después de 4 años, quién es Pep Guardiola. O sigui, no has de deixar que t'afecti, perquè és que si t'afecta, això no té cap sentit. Al único equipo que se le ha atacado hablando de dopaje desde los medios ha sido el Barcelona, o sea que... Sempre parlaven amb molt de respecte, amb molta admiració. La pregunta és, ara, amb aquesta última etapa, això seguirà sent així? O també la gent madridista que li agrada el futbol ha canviat la manera de veure el Josep per aquests esdeveniments o per aquests programes que s'hagin pogut presentar, no? No ho sé. Només ho faig per tu, ara que estàs aquí al meu costat. Només ho faig per tu, que m'escoltes callada en silenci. Només ho faig per tu. Bueno, segur algú dirà que Guardiola moltes vegades sobreactua, no? Crec que és el
el vídeo per desmentir el que va passar, que no sobreactua, sinó que es comporta com sent les coses, no? Va patir molt, però és que vam arribar al camp i tots els jugadors fent lo seu i ell estirat a la camilla, amb un racó estirat a la camilla, fins al moment del partit aixeca't i ara ves allà i seu. Jo recordo que li vaig dir, home, vols dir que te n'has d'anar a València si et trobes malament? I no hi ha opció, aniré a València, s'ha d'anar a València, he de ser a València. Ni m'escoltava, no és allò que et mira i ho raona, no, ni ho raono, o sigui, fora. Després, clar, pel que em va explicar, l'atac dolorós li va venir unes 2 o 3 hores abans de començar el partit i es veu que era insuportable. A la tarda d'aquell partit, que puja a l'habitació, ja estava quadrat, que no es podia ni moure, que no es podia moure, estava mort. Yo te digo que le iba a doler más la espalda en su casa que en el campo. Entonces, egoísta, quería que le doliera menos. Bueno, fue un poco difícil también, porque no habíamos visto en una situación así. Intentava aixecar-se i uns plors de dolor i es tornava a estirar. Jo crec que ho va fer pels jugadors. És el seu equip, són els seus nens, és el seu club, és el seu partit. Just li passa això amb ell, que és ja casualitat. Vaig estar com 15 dies també amb un mal d'esquena, jo no sé d'on venia, però que dic, hosti, a veure si això ja serà... Sí, estava molt tieso, la veritat. Però bé, mira, és el compromís d'ell també amb l'equip i amb el Barça. Em ve de riure ara. El moment que va passar, escolta, em venia de plorar, però ara quan el veig em ve de riure. Jo recordo una vegada que va tindre una lesió més o menys greu, que em venien crosses, ell no podia conduir i el portava el seu pare, l'estimat Valentí. Fins el Pep ha arribat ja, després de la seva operació i tot. Pep, com et trobes? Molt bé, gràcies. Amb ganes ja de venir aquí al Fantàstic. Sí, encara que us veu defensar molt bé la setmana passada, bueno, alguns petits detalls, sobretot l'idioma d'un d'aquí darrere. Però en general molt bé. L'encertada és Isabel Díaz Galdón. Oye, la madre que me parió, chico. Hasta mañana, poco. Oye, cambia la frase. Le ha salido un gallito. Cambia la frase. Le ha salido un gallito. Es que s'ho passaven superbé. Sí, es muy él. Muy él, encima como le estuviera haciendo reír Chiqui ya se acabó. Aparte tiene ese gallo tan característico, ¿no?, que le hace también el chico que lo hace en Cracovia. Bueno, però aquí estava canviant veu, aquí era molt jovenet. Isabel Díaz Galdón. Oye, la madre que me parió. Cambia la frase. Le ha salido un gallito. El gall del Guardiola sortia, no? Hi havia imatges del gall que trencava la veu. Ara va amb aquesta ampolleta d'aigua i de tant en tant va glopejant i és més difícil que se li trenqui la veu. Però coneixent-lo, segurament, si ara veiés cada setmana 5 del seu equip fent el programa, que en el fons és simpàtic i bo, arrossaria el nas. Intentar divertirse en todo lo que haces y que alguien se ría. Dios mío, es que bendito sea. I sóc aquí per demanar-te. I sóc aquí per suplicar-te. I sóc aquí, sí que sóc aquí per exigir-te. Renovació. Renovació o que sabe nadie lo que va a hacer Pep, ¿no? Renovació y al día siguiente que se vaya. No, i si pogués, ja ho va dir, aniria mig any, no? I segurament si el haguessin deixat triar després de la sèrie del Clàssic hagués dit que no continua. Jo crec que té la percepció que d'aquesta manera tothom està més alerta. Sobretot els mateixos jugadors i potser ell mateix. Egoísticament, si el Pep filmés per 6 anys, econòmicament o per materialment, que no m'agrada gens parlar d'això, li podria ser interessant. I això no és una prova de fer un pols amb una entitat, sinó que és una manera d'estar en pau amb si mateix. ¿Para qué va a convivir con determinadas personas, por ejemplo, que no quiere estar porque tienes algo escrito? A vegades tinc la impressió que el Barça sense el Josep no pot anar bé i el Josep sense el Barça tampoc. Me dijiste que te irías, pero llevas en mi casa toda la vida. Sé que no te irás, tú no te irás. Has colgado tu bandera, traspasado la frontera. Eres la reina, siempre reinarás, siempre reinarás. No puedo vivir
estar sin ti, no hay manera. A mi m'agradaria que estigués tota la vida el Pep, ja sigui d'entrenador, del que sigui, a dins del club. Si ell va saber visualitzar abans que ningú quan era el moment d'arribar al Barça, també sabrà visualitzar abans que ningú el moment que és el de sortida. Durará mientras dure el ganar. Su querer estar, creo yo, tiene mucho que ver con que los demás quieran que esté, ¿eh? Va a hacer sufrir muchos años, yo creo. Potser durarà més del que fins i tot ell s'imagina. A mi m'aniria bé que es quedés. No descubro nada diciendo que es fundamental en este equipo. I ara mateix no m'imagino el que vingui per darrere del Pep. Té un marró espectacular, la veritat. Vull fer una pregunta musical. Quina banda sonora li posaries a aquesta temporada? Això serà inspiració vostra, no en tinc ni idea. La màxima expressió de la temporada és la conferència de premsa al Bernabéu. I en aquella conferència de premsa al Bernabéu, prèvia a les semifinals de la Champions, fa un discurs en el que d'alguna manera se sent el Guardiola patriota. Nosaltres hem caigut moltes vegades, com a equip i com a país, i ens hem aixecat i ho seguirem fent tantes i tantes i tantes altres vegades. Jo considero que el que és Llach, el seu país, el petit país, tot el que és el musical de Llach i la seva manera d'entendre seria la banda sonora d'aquesta temporada. No hi trobo millor coreografia o expressió que aquesta. Sí, no sé si esa es la canción del Barça del tercer año, pero sí sé que es la canción de Pep de muchos años, ¿no? Que com que aquest any ha estat especialment molt determinant tot el concepte aquest d'identitat, segurament aquesta cançó està bé. Més és petit el nostre el país és tan petit que des d'un campanar es veu el campanar veí. El meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar. És així com m'agrada a mi. I love you, Barça! I no sabria dir res més. I sempre en sabré. Messi, gol, d'amor pel meu país. Imagina si és petit.